primera pregunta, que juguem per un punt. Sí? Qui és el màxim golejador històric de l'Europa? Qui és el màxim golejador històric de l'Europa? Et dono 4 opcions. Àlex, Manuel Cros, Sagrera, Àlex Dalmas o Àlex Cano. Aquí tenim un altre mediàtic, que és Àlex Dalmas, també excapità de l'Europa. I un gran amic. I exjugador del Sabadell. Exhibitat. Aquesta és fàcil. És el jugador emblema del club, el Manel Cros, que és el màxim golejador de tota la història. Bueno, hem començat aquí, perfecte. A la primera, aquesta és fàcil. Era fàcil. 115 gols, Manuel Cros, en la història de l'Europa. Els altres que apareixien també apareixen, són exjugadors. Sagrera, de fet, és el segon. Dalmas en va fer 38 i Cano, un central, està 9è, amb 54 gols. Vull dir que no està malament. 54 gols, Déu-n'hi-do, eh? Sí, sí. Estem allà. L'estratègia el tenim allà cada temporada. Tapa't una mica, se li escapen els... Ja el veig, que mira el Raül. Va, pregunta 2, ara per 2 punts. Quina edat té Ignasi Sanabra, l'entrenador de l'Europa? Quina edat té Ignasi Sanabra, entrenador de l'Europa? Cano, 19 anyets, 31, 32 o 33? Aquí ja t'ho hem posat una mica més complicat. La C. Dic la C, no la lletra C, sinó que... Ah, que la C. Vale. Jo pensava que era 33 o 34 perquè té un any menys que jo, o sigui, és del 89, i com la 34 no està, doncs la D, 33. Oh, quina... Correcte! Correctíssima. Hauries d'haver posat aquí, sí. De fet, el 28 de novembre farà 34, per tant tenim 33 anys. Del 89. És el primer entrenador que has tingut més jove que tu. Correcte. I ho portes bé, això? Sí, ho porto fenomenal amb ell, però a part superbé l'Ignasi, ho porta al vestuari espectacular. Doncs va, anem a per la pregunta número 3, que per 3 punts. Podria ser perfectament la 1, però... Podria ser la 1 també. Bueno, jo no ho tinc tan clar. A veure, qui d'aquests protagonistes no ha sigut pregoner de les festes de Gràcia? Qui d'aquests no ha sigut pregoner de les festes de Gràcia? Axel Torres, Jordi Cuixart, la doctora Helena Carreras o Leslie, el cantant del Cirex. Qui no ha sigut pregoner de les festes de Gràcia? Jo crec... Té un comodín, si el vol utilitzar guanya segur, però potser el perd per més endavant. Qui no? Jo crec que l'Axel no ha estat pregoner de les festes de Gràcia. Encara. Correcte. Encara és una petició des d'aquí, com a gracienc que el tenim. Estic segur que algun dia li tocarà. Li tocarà. No ho sé, no he sigut tampoc de Sabadell, o sigui que... És veritat. Mira, doncs ja tenim 2 peticions. Correcte. Bueno, de moment, 3 de 3, 6 punts de 6 possibles i el comodí lliure. Et queden 2 preguntes. 2. Que ara sí que pugem ja al nivell. Sí, i ara aquí has de veure quin dels dos creus que l'Àxel et pot ajudar. Jo crec que et pot ajudar les dues. Sí. Ara han sigut 3 penals de l'entrenament. Saps aquell que sense porter, el Vito està motivat, però... Sense mans. Li fas bé, sí. Va, anem a per la pregunta número 4. Quants clubs catalans han arribat a jugar a primera divisió en tota la història? Quants clubs catalans han arribat a jugar a primera divisió en tota la història? I et dono 4. 10 clubs catalans, 7 clubs catalans, 8 o 5. Tenim temps per si voleu fer una mica de comptes, però 10, 7, 8 i 5. Ja s'està mirant a l'Àxel, de Raül, ja se l'està mirant. Barça, Espanyol, Nàstic, Girona, Europa, Sabadell. No. L'estàs fent servir, ja? Ah, sí, l'estàs fent servir. L'estic utilitzant. L'estic utilitzant. Ara s'asseu bé. A veure, has dit Barça, Espanyol, Girona, Nàstic, Europa, Sabadell, Lleida. Quants en portem? 7. Són 10, 7... O 8. 8 o 6. Igual n'hi ha algun que no... Era quins heu dit? Barça, Espanyol... Girona... El Condal ha estat a primera divisió, no? Jo crec... A mi em sona també. A mi em sona que el Condal ha estat a primera divisió. Per tant, quants portem? Estem entre 7 o 8, no? Sí. Compteu? Perquè 10 no. No, 7 més el Condal 8. 2 més no en venen. No. Estem entre 7 o 8. Si compteu Condal, són 8. I si comptem Condal, són 8. A mi em sona el Condal. A mi em sona, però... Però també em sona com que era algú de filial del Barça, no? Exacte. Que això és el que em fa dubtar.
A mi em sona Condal a primera. Em sona, no estic segur. I a mi també em sona. Per tant, resposta correcta és... Direm la C8, no? Correcte! Correctíssim. Molt bé! Molt I a bé, part, a Trinxat. més, el Condal el Sí? treballa i és correcte que sigui equip de primera. Mira, i ho tenim aquí. 1929, per allà, no? Mira, era l'equip dels treballadors de l'Espanya industrial que es va fundar el 34, sí? I va anar pujant, i el 53, com que es va fer filial del Barça, però ja va arribar a la segona divisió, es va desvincular del Barça. I és per això, és que els dubtes que teníeu són exactament el que passava. I la temporada 57-58 és la que puja primera, desvinculat del Barça, i només juga una temporada. De fet, de tot el rànquing d'equips de primera divisió, és el penúltim, perquè només va jugar una temporada i és el que ha fet menys punts de la història. I qui és l'últim? Qui és l'últim? L'últim, mira, ho vaig mirar i no l'he apuntat, però un equip andalús, també, que va jugar una temporada, I va quedar l'últim. menys punts que va fer el Condal. O sigui que, felicitats, crec que era difícil. Sí, molt bé. Barça-Espanyol, Sabadell 14 temporades, el Nàstic, l'última va ser el 2006-2007, l'Europa 3 temporades, evidentment, Com a club fundador, també. i el Lleida 2 temporades. Molt bé, ostres, m'ha agradat molt el debat fins i tot. Crec que això ho hem de penjar a xarxes, a veure aquí com debaten Cano i... Però ara ja no tens l'ajuda de l'Àxel, però jo crec que aquesta te l'hauries de saber. Sí, et posem pressió. Va, pregunta Per número 5. fer el ple, te porta 10 de 10, eh? Sí. Tots els que vinguin o igualaran només podran igualar Cano. Va, pregunta 5 i última. Quin emblemàtic jugador català i del Barça va sortir de l'Europa? I et dono 4 opcions. Reixac, Joan Sagarra, Antoni Ramallets o Josep Samitier. I diu que sí per fer el ple. La C, Antoni Ramallets. Correcte, correctíssim. molt bé. Molt bé. 15 de 15, Molt bé. Mare I això meva. hi ha una classificació amb tots els convidats. Sí. Sí. O sigui que comenceu, Cano, Àxel, la dupla, comenceu a dalt de tot. 15 de 15.